La veritat que el balanç que fem a la temporada és superpositiu. Hem aconseguit tots els objectius que ens havíem proposat, des de l'ascens de l'Aleví E de segona a primera fins al poder fer Copa Catalunya amb el Benjamí A, aconseguir a falta de 3-4 jornades per acabar la temporada tots aquells equips que podien patir per la categoria que estiguessin salvats. Se'ns va escapar l'última jornada també el campionat de Lliga amb el Benjamí G, però que igualment, tot i així, hem aconseguit l'ascens. Vull dir, a nivell competitiu el balanç és superpositiu i a nivell formatiu tots els nanos han fet un pas endavant i el que més ens preocupa o el que més ens interessa a nivell de club, sobretot l'escola d'entrenadors que hem generat, doncs, hem vist un pas endavant, sobretot amb tots aquells joves i totes aquelles incorporacions que aquest any han començat. Doncs probablement el moment més bonic va ser el partit del Benjamí A contra la Dama aquí a casa, el partit de l'Aleví A contra el Juan 23 també aquí a casa, perquè al final són les victòries que recordes i hi ha els objectius competitius primordials que ens havíem marcat. Però un cop més també em marco quan acabes tots els entrenaments, veure que els entrenadors es queden per aquí, que seguim parlant, que segueix havent aquella cohesió de grup. És una que en el dia a dia crec que valorem molt poc i que realment és el que quan marxes a casa dius seguim igual que ahir i saps que el dia següent seguirem treballant per fer això molt més gran. Durant tot l'any ens hem trobat captadors de Barça, d'Espanyol, fins i tot també per com està evolucionant el futbol base del Girona, ens hem vist durant tot l'any captadors de les 3 entitats més potents del país. Actualment tenim 4 nanos i una nena, 4 nanos de futbol 7 tancats pel futbol base del Barça de la temporada vinent. Sabem que l'Espanyol ens ha seguit molts jugadors de prop. Tenim el nostre central de l'Aleví A que també ha tancat amb el Girona. 2 jugadors dels nostres alevins preferents que a dia d'avui estan provant. Aquest any vam donar-li una volta i hem renovat el conveni amb el Barça i té pinta que ens pujaran el grau precisament per aquesta relació de passar-nos jugadors i ajudar-los a projectar. Llavors, crec que sense dubte podríem dir que el Sant Cugat segueix sent un club que projecta jugadors als millors clubs del país. És una que any rere any anem presumint, que sincerament en els últims anys, degut a aquesta fuita de bons entrenadors, ens preocupava aquesta estabilitat a nivell d'entrenaments, a nivell competitiu, i que aquest any vam fer una aposta amb molts joves que estaven començant, incorporacions de fora que mai saps ben bé com poden sortir, i si alguna cosa ens il·lusiona de cara a la propera temporada és que tots els entrenadors, tant de futbol 7 com de futbol 11, l'any que ve han decidit continuar a la casa, tot i tenir ofertes d'altres jocs, prioritzen el venir aquí. Incorporacions de fora d'entrenadors que podrien potser portar millors categories, decideixen venir aquí per tota aquesta formació que estem donant i que seguirem donant l'any que ve. Just a darrere tenim la nova aula de formació que estrenarem l'any que ve i que tenim pensat fins i tot poder fer un curs anual tots els divendres pels entrenadors. Llavors, si abans presumíem o dèiem que érem una escola d'entrenadors, ara podem dir que no només els formem, sinó que els hi podem donar continuïtat dins del club, que a la llarga és el que ens permetrà tota aquesta estabilitat que des d'aquest any estem aconseguint. Doncs, sincerament, estem en un punt que el principal objectiu és seguir igual que estem. Vull dir, crec que és molt difícil arribar on hem estat, tenir els 2 alevins preferents, 3 alevins primera, 2 benjamins preferents, 2 benjamins primera, portar 3 anys seguits fent Copa Catalunya en alguna de les categories de futbol 7. L'any que ve ens tornem a marcar els mateixos objectius, som conscients que són objectius exigents, però que estem en un punt que a nivell de club no ens fa por. Aquest any hem tornat a vendre, per dir-ho d'alguna manera, o a promocionar 4 jugadors del futbol 7 a Barça. L'any que ve volem seguir promocionant a nanos a equips com Barça i com Espanyol. Llavors, estem en un punt on any rere any és intentar estar en el punt en el que estem, que els números ho demostren i és seguir sent el 5è equip de Catalunya.